Què vos podria contar jo de com mos han anat les coses en aquells que mos han governat? Crec que tots tenim un perquè per al canvi. Perquè volem un millor finançament per al nostre territori i que es reconega i es pague el deute històric. Perquè volem fomentar els hàbits de vida saludable com a prevenció de les malalties. Més val previndre que curar. Perquè volem potenciar les representacions artístiques i culturals, tant col·lectives com individuals, ajudant a desenrotllar les habilitats culturals i artístiques en edat temprana d'una manera pràctica, fàcil i amena. Perquè volem apostar per una energia verda. Som un dels territoris amb més dies de sol a l'any, podent aprofitar la radiació per a generar energia neta. Perquè com no tots deprenem de la mateixa manera, volem que els centres educatius puguen ensajar diversos mètodes d'aprenentatge i que siguin els pares els que trien el centre educatiu en funció de les necessitats dels seus fills. Perquè volem decidir entre tots en què invertir els nostres diners a través de pressuposts participatius. Perquè volem conservar i potenciar els instituts d'investigacions valencians i crear sinergies reals en les nostres universitats. Perquè volem que totes les persones siguin tratades com a tal, eliminant els centres d'internament per a estrangers i educant a la societat per a que ningú siga discriminat per raó de raça, sexe, condició, opinió política o qualsevol altra índole. Perquè volem fomentar l'agricultura ecològica, donant facilitats per a l'ús de tècniques no agressives ni pel mig ambient ni per la salut humana. Perquè volem uns comptes clars i nets. Perquè volem unes comunicacions lliures de peatges i a l'alcance de tots. Demanem que no es prorrogue més la concessió en autopistes com la AP7. Tornem-li el poder al poble. Perquè tots som poble.